Les cançons de falda, les moixaines i els jocs de falda són de les primeres interaccions que podem fer amb els nostres fills per establir vincles, per iniciar-nos amb la comunicació, a part que es basen en la nostra veu. Els petits, des dels 4 mesos i mig de gestació, que l'òrgan de l'oïda ja està gairebé format i, per tant, el so de la nostra veu, que està filtrat pel líquid amniòtic quan està a la panxa, és deliciós pels nostres fills. És font de seguretat afectiva, no? A banda, tots els jocs de falda, les cançons, les moixaines són recursos que portem a sobre i que no ocupen ni lloc, ni espai, ni tampoc ens demanen diners ni els hem de comprar. Avui el que volem fer-vos és ensenyar-vos alguns d'aquests jocs de faldes i algunes moixaines del nostre costumari català. Cada llengua té els seus jocs de falda i té les seves cançons i, per tant, aquí, i el que dic, serveix per qualsevol cultura i per qualsevol cançó i joc de falda de totes les diferents llengües que hi ha en el món. Hi ha alguns jocs de falda i algunes cançons que estan especialment pensades per poder ajudar els nostres fills a anar identificant les diferents parts del cos. Aquestes cançons, en funció de l'edat dels nostres fills, doncs les podem fer en diferents postures, no? Una de les primeres, per exemple, doncs seria la cançó del peu polidor. Aquesta cançó del peu polidor la podem fer servir en qualsevol moment. Quan l'infant és molt petit, ens el podem posar així en les nostres cames i mentre l'anem cantant anem fent massatge a les diferents parts del cos, no? I, per exemple, també les podem fer servir quan estem canviant, senzillament. És com per acompanyar aquests moments, o quan estem banyant, o quan estem assecant el nostre fill que acaba de sortir de la banyera, no? I començaríem així. Peu polidor de la Margarideta, peu polidor de la Margaridor. Amb els dos peus, per exemple, no? Panxa forteta de la Margarideta, panxa forteta de la Margaridor. És important la mirada i el tacte que tenim cap al nostre fill, no? Podem fer també amb les mans, no? Mans bufonetes de la Margarideta, mans bufonetes de la Margaridor. En aquesta postura també podem fer alguns jocs de falda que també serveixen per la digestió. I qualsevol cançó serveix, però, per exemple, podríem fer la bicicleta ring ring, la bicicleta ring ring, oh, que bé que s'hi va. La bicicleta ring ring, la bicicleta ring ring, tot el món podrà escoltar. De totes aquestes cançons, a vegades també n'hi ha algunes que són senzillament cançons de picardia. Podem posar l'infant així i, si és més gran, estem asseguts en una cadira i el posem així cap per avall i senzillament fem expulsem el matalàs, expulsem-lo, expulsem-lo, expulsem el matalàs, expulsem aquest colàs. Aquests jocs tenen també aquesta diversió, evidentment sempre fet des del carinyo i des del vincle. Hi ha un altre tipus de cançons també que serveixen especialment per esperar alguna picardia, alguna cosa emocionant, com seria l'Arri-Arri Tatanet, que evidentment el podem fer així. Com més gran és l'infant, també el podem fer assegut, que és molt més còmode a la falda. I farem arri-arri tatanet, anirem a Sant Benet, comprarem un formatget per dinar, per sopar, per en Miquel no n'hi haurà. I tenen aquest component de sorpresa. I aquí és on us deia que són dels primers signes comunicatius, perquè quan l'infant descobreix això, ell té aquest primer moment d'espera de dir, ui, quan la meva mare o el meu pare o es canta aquesta cançó, hi ha un moment de suspens, que passa alguna cosa, no? I el nano es prepara. Per tant, comença aquest diàleg entre les dues parts. Aquesta cançó és molt tradicional i depèn del lloc, va comprar un formatget, un panellet o el que sigui.
Un altre que agrada moltíssim també, ja per infants, que ja poden mantenir l'esquena en posició vertical i després ja amb 1 any i amb 2, amb 3, fins i tot amb 4, si la nostra esquena ho permet, no? Que agrada molt, que són els del trot, que diu: 3 cavallers surten de França, van caminant, balancejant-se. Uns van al pas, al pas, al pas. Els altres, al trot, al trot, al trot, al trot. I els altres, al galop, al galop, al galop, al galop, al galop, al galop. Aquest és un dels que més agrada i que són d'aquests jocs que us deia. Un altre de jocs són els de la carnisseria, no? Que també tenen aquesta comunicació d'esperar alguna cosa. Encara que siguis molt petit, el més fàcil és el de ralet, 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 pica dineret, no? On l'infant de seguida pren que ha de treure la mà abans que li piquin, no? Doncs en aquest sentit també hi ha el de quan vas a la carnisseria no demanis ni per aquí, ni per aquí, ni per aquí, ni per aquí, sinó per aquí que hi ha un bon possible. En aquest tipus de cançons i de moixalles i de jocs de falda també és molt important entendre que els infants els sons aguts anticipen, no?, alguna cosa que passarà i per tant començar amb una veu greu i acabar amb una veu aguda és un dels senyals acústics que a ell li dona aquest feedback de que alguna cosa passarà. Per tant és quan vas a la carnisseria no demanis ni per aquí, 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 sinó per aquí que hi ha algun possible. Perfecte, amb aquests ja en tenim alguns quants dels recursos. Heu de pensar que qualsevol d'aquests jocs que nosaltres fem, si a més hi posem un titella com aquest, encara que sigui a l'hora de canviar o a l'hora de... ja té un altre afegitó, no? Entrarien aquí totes les cançons que tenen a veure amb cançons a triar i remenar, com per exemple que les podem fer mentre estem vestint, mentre estem canviant bolquers, no? Un cigró petit s'ha amagat a sota el llit de color de xocolata. 1, 2, 3, 4. I aquí podem fer pessigolles, el que sigui, una plata d'enciam, tot aquest tipus de cançons que entren a dintre d'aquest hemisferi gran que us deia. I ja amb nens més grans també hi ha tota una sèrie de jocs de falda que es poden fer asseguts, no? Aquestes cançons amb nanos més petits les podem fer mentre canviem mobilitzant diferents parts del cos, amb nanos més grans, així com per exemple el clàssic. Escarbat, bum, bum, posa-hi oli, escarbat, bum, bum, posa-hi oli en un llum. Si en el llum no n'hi ha, l'escalfeta, si en el llum no n'hi ha, l'escalfeta n'hi haurà. I aleshores toquem l'esquena amb un dels 10 dits, per exemple aquest, i aleshores ella ens mira i nosaltres fem escarbat, endevina quin t'ha tocat. I ell ha d'endevinar amb quin dels dits ens ha tocat. Una variant d'aquest joc, una mica més complicada i que teniu posat en el PDF, que en el document adjunt, doncs és el del pim-pam conillam. I fem pim-pam conillam, de la terra, de l'aram, la cistella, ballestera, quantes banyes hi ha al darrere? I aleshores aquí, que ja és per mainada una mica més gran, el joc és una mica més complicat, perquè nosaltres toquem així i són tisoretes, així i és tauladeta, així i és rasclet, així i és punxó, i així si és ganivet. I per tant nosaltres hem de tocar amb una d'aquestes formes i després quan la mainada s'aixeca, doncs ens ha de dir si ha sigut punxó, tisoretes, rasclet o, ull de bou, que seria aquest. Per tant, també és un altre tipus de joc per nanos una mica més gran. Totes aquestes cançons es poden fer recitades o cantant. Cantant seria pim-pam, conillam, de la terra, de l'aram, la cistella, ballestera, quantes banyes hi ha al darrere? I el que dèiem, ull de bou, tisoretes, ganivet, punxó, tauladeta, rasclet. Un últim joc per
mainada també una mica més gran, és el de la gallina punicana, on ens posem diferents membres de la família en cercle, amb les cames obertes així, cadascun al costat de l'altre, aquí en Robi no hi arriba, i el joc consisteix en què nosaltres anem cantant la gallina punicana pon 10 ous cada setmana, poni 1, poni 2, poni 3, poni 4, poni 5, poni 6, poni 7, poni 8, poni 9, poni 10, la gallina de la Seu diu que amaguis aquest peu. I quan et toca aquest peu, has d'amagar el peu que t'ha tocat. I aleshores continuem cantant la cançó. Cada vegada a algun membre de la família li tocarà amagar algun peu. Quan amagues els 2 peus, has de sortir del cercle. I guanya al final la persona que es queda en un peu a dintre del cercle. Molt bé, i jo crec que ja per anar acabant una mica aquest petit monogràfic, ens quedarien també les cançons que serveixen per acompanyar el moment de dormir. Tant pot ser si tenim fills o filles grans, evidentment en el llit, fent petits tocs a la cara, que són quelcom que realment agraeixen molt, fregant les diferents parts del cos. Per últim, una cançó per acompanyar el moment d'anar a dormir. Amb mainada més petita els podem posar així, amb aquests petits toquets, aquí en aquesta part d'aquí o a l'esquena. A vegades també aquest gest és quelcom que ajuda a dormir, aquest balanceig, o senzillament estirats en el llit fent petits massatges a la cara o a vegades senzillament agafant la mà i fent un petit massatge. Una de molt senzilleta. Sonsoneta, vine aquí, a la vora del camí. Quan la soneta vindrà, en Miquel s'adormirà. I aquí anem posant el nom del nostre fill. Per exemple, podem canviar de nom i fer Sonsoneta, vine aquí, a la vora del coixí. Quan la soneta vindrà, la Judit s'adormirà. Esperem que tot aquest sac de recursos serveixi per a fer activitats amb els nostres fills en qualsevol moment i en qualsevol lloc, bé sigui a casa, bé sigui esperant a la consulta del metge o bé sigui anant a comprar quan estan asseguts a dins del carro. Gràcies.